Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta breu presentació, roda de premsa de la nostra mirada de com afrontem aquest ple extraordinari de l'estat de la ciutat que, com sabeu, ve d'uns canvis de modificació del ROM del decret del passat mandat i que creiem que és important, especialment també per al moment en què arriba. I és cert que arribem a aquest ple pràcticament o quasi en l'equador del mandat, encara no, en un nou govern de coalició, un govern de coalició de Tot per Terrassa i Esquerra Republicana més, amb majoria absoluta. I és evident que aquests quasi 24 mesos, 21 em sembla que estem ara, doncs ha sigut un període convuls, com a mínim extraordinari, marcat, jo crec que per 3 períodes que podrien consensuar, podrien també un primer període, 9 mesos de tranquil·litat, en la ciutat de normalitat plena, on estaven també en un període de recuperació econòmica i social, un segon període que ve marcat per aquests 4 o 5 primers mesos de la pandèmia, que significa, doncs, evidentment, un xoc brutal, perquè és una qüestió inesperada, novetat, en unes afectacions tremendes a tots els nivells, a nivells personals, socials, econòmics de tot tipus, i un tercer període que podríem dir a partir de l'estiu, on hi ha una convivència entre les diferents onades del virus, també, i una certa normalitat, i una certa, més que normalitat, adaptació a aquesta nova situació en el que conviuen períodes de més obertura i de menys obertura en funció de les diferents onades. Particularment, sí que és cert que en aquests moments, sobretot aquest darrer any, ha estat molt difícil, segurament el més difícil de la història democràtica de la nostra ciutat. En el context del coronavirus, l'atur s'ha disparat, tenint aproximadament un increment al voltant del 20% de les persones aturades a la ciutat, el tancament aproximadament d'un 5% de les empreses de l'entorn i la greu també tensió del sistema de tot el que és l'estat del benestar i la part segurament més crítica i més dramàtica que és, no sé exactament en aquests moments quants, però prop de 500 morts a la ciutat, també en una pressió hospitalària i de tots els serveis socials i d'atenció que tenim a les persones. És, evidentment, i no ho podem negar, un escenari difícil. A nivell sanitari, encara que continuem en el virus, jo crec que sí que podem albirar una certa esperança en aquesta vacunació massiva que s'està iniciant i que genera una esperança crec que real, d'un futur a mig i llarg termini de molta més normalitat, encara que segurament encara li queda recorregut. A nivell econòmic és també un moment clau per tot el que és la reconstrucció econòmica i social. Com sabeu, en uns mesos s'haurà d'enviar a la Unió Europea el pla de reconstrucció a partir de la utilització dels fons que s'han precisament posat en marxa en aquest objectiu, perquè pugui haver aquesta reconstrucció econòmica i social en una orientació també de sostenibilitat i que creiem que és un moment importantíssim pel país, per la Unió Europea i, evidentment, per la nostra ciutat. La pregunta, segurament, és si hem fet o estem fent els deures que toquen. Evidentment, s'han fet coses des de l'equip de govern. Ens han facilitat alguns projectes, alguns que ja s'havien treballat, altres de nou, però és preocupant i aquesta crec que és important que en aquests moments hem demanat en diferents ocasions quin és el conjunt de projectes que es presenten des de la nostra ciutat i de moment no tenen resposta i semblen
importantíssim, sobretot quan la Unió Europea el que demana sobretot són projectes de reconstrucció, de col·laboració, precisament públic i de col·laboració públic-privada, que no ens sortia la paraula. I això, que creiem que és un tema que expressa una manera de treballar sense aquesta participació, col·laboració i cooperació que sembla importantíssima, perquè al final la ciutat la fem tots, crec que és simptomàtic també del que està passant a la nostra ciutat i que és una manca de lideratge que nosaltres considerem molt greu. Fa aproximadament més d'un any, al mes de juny, jo recordo que vam demanar públicament a l'equip de govern un pla de xoc i un pacte de ciutat per a la reconstrucció, pensant precisament en la situació que estem avui, per treballar-ho de manera conjunta, per d'alguna manera coordinar totes les potencialitats d'aquesta ciutat, que són moltes. Evidentment, el pla de xoc, amb moltíssimes deficiències i molts entrebancs, però es van fer coses. I realment va ser un principi d'acord molt millorable, però alguna cosa es va fer. El pacte per la ciutat se'ns va dir que vindria més endavant, un pla estratègic. A data d'avui no s'ha treballat cap document que tingui una visió global, que marqui uns objectius de futur i que afronti també aquesta situació crítica en la que ens trobem. Com deia, això expressa també una manera de fer política que després de quasi 2 anys d'aquest nou equip de govern no compartim. Creiem que hi ha una manca de lideratge, tenint la principal figura que és l'alcalde, que realment té una presència permanent en el que són les xarxes socials, però que no trobem després en aquells òrgans on realment es prenen les decisions que tenen calat i que són aquests òrgans a nivell, ja sigui municipal o supramunicipal, on realment es prenen aquestes decisions. I vull recordar que vaig demanar en un ple que precisament l'alcalde, com a figura central, liderés aquesta reconstrucció en la creació d'una regidoria de reconstrucció transversal i dirigida i manada per ell. Tot això no s'ha fet. I segurament, com diuen alguns, això no és nou. Vull dir, també hem de recordar que moltes vegades es presenta un equip de govern nou quan realment l'alcalde és la persona que més anys ha estat d'alcalde, ja porta prop de 6 anys, si no estic equivocat, porta des del 2005 a l'Ajuntament i el primer tinent d'alcalde des del 2007. I no veiem quin model de ciutat hi ha en el nou equip de govern. Millor dit, veient que no hi ha un model de ciutat. A data d'avui, en aquest període, els únics documents de transformació, aquells documents de planificació, que són realment els que tenen capacitat de transformació, són aquells que van quedar treballats i pràcticament a punt durant el passat mandat i que s'han aprovat en aquest, perquè al final del darrer mandat l'oposició es va negar davant d'aprovar-los davant de la proximitat de les eleccions municipals. I m'estic referint, per exemple, al pla d'habitatge, al pla director d'esports o al pla de gestió de residus. El canvi s'ha promès, s'ha dit, al principi tot era canvi, però no ho veiem per cap lloc, no veiem cap element de transformació de la ciutat nou. I jo penso que coincidir que una ciutat no es canvia en ocurrències, es canvia en documents treballats, consensuats i de calat. I d'això no hem trobat encara en aquests plens que tenim sense apenes funcions, no els hem trobat. Aquest canvi que es prometia tampoc l'hem vist
en altres aspectes. Per exemple, es va vendre molt el tema de la Terrassa Verda. No tenim cap document de planificació, de visió global, consensuat en la ciutat, en els grups polítics de la Terrassa Verda, més enllà de la part més important, que és el Terrassa Energia Intel·ligent, que, com sabeu, aquest sí que era de calat, es venia treballant des del 2013, en 2 mandats, i es va posar en marxa la seva execució en el març del 2019. Més enllà d'això, és veritat, s'ha pres alguna decisió menor, canvi de circulacions, però creiem que això no és una part de transformació, al contrari, és més un eslògan publicitari que una altra cosa. Es parlava també en els inicis del nou equip de govern sobretot de la participació, una participació que nosaltres hem viscut d'una manera d'un retrocés. La majoria absoluta serveix per tot i hem vist com l'oposició perdia pes a través del ple, es treien moltes de les competències que el mandat anterior tenia, a través dels consells d'administració, on realment no s'han respectat tampoc els acords i realment no hem tingut una complicitat que jo penso per part sobretot de l'alcalde. De fet, jo com a president del principal grup de l'oposició m'he vist a nivell personal, a través telemàtic, que és el que tocava, no ho critiquem, però una vegada amb ell i més per tema més personal, quasi que polític. Per tant, aquesta participació no la veiem i, de fet, en aquest ple hi ha 5 intervencions de la societat civil que penso que si ho miren en una mirada global, el que expressen és aquestes mancances també en la participació, que ha d'anar més enllà de determinats òrgans establerts, que creiem que és també una qüestió d'actitud i de voluntat política. I sí, s'havien prometre, doncs no faré aquí un relat de totes les promeses, de rieres, de tot, però algunes són significatives. Per exemple, els models de gestió de les empreses i de serveis municipals i que es van vendre al principi del mandat. Es deia el tema del transport públic. El transport públic avui està treballant en un contracte de serveis per 2 més 2 anys. Per tant, cap cosa nova. Abans era una concessió, ara es parla d'un contracte de serveis. No sé què és millor per l'Ajuntament, però no és una novetat. En definitiva, continuarà externalitzat. O el tema de menjadors. Un altre que també es deia de la municipalització, realment s'està preparant una licitació que ara es vol que a través de la comissió aquesta creada a l'efecte es doni el vistiplau a una decisió que ja s'ha pres d'anar a una nova concessió de 2 més 2 anys, per tant, de 4 anys i fora ja del mandat. Per tant, en aquest quasi equador de la primera part del mandat no veiem cap cosa nova. I què hem fet nosaltres? Què és el que pensem? Bé, nosaltres hem mantingut una mà estesa, més enllà de que a vegades ens han volgut posar com ser massa crítics. Evidentment, sí que entra en les nostres obligacions la fiscalització de l'equip de govern, ho hem fet i ho continuarem fent, però també sent propositius i al mà estesa perquè realment es posin en marxa actuacions a la nostra ciutat per la millora de la vida de les persones. Realment, jo crec que el que hem vist fins ara és una majoria absoluta que, evidentment, no necessita arribar a acords i que moltíssimes vegades ens passa per damunt. Nosaltres, en aquest ple de l'estat de la ciutat, volem ser també, una vegada més, ser propositius i volem també expressar el que considerem en una visió general. Evidentment, tampoc podem canviar tot ara en aquests moments,
però sí situar la recuperació al voltant de 3 eixos, un a l'eix econòmic, un altre al social i un altre a l'educatiu. A nivell econòmic crec que ens cal saber què volem fer, com ho volem fer i amb qui ho volem fer. Creemos que el tejido económico y social del entorno consensúe con las administraciones involucradas un nuevo plan de activación local de manera urgente que marque objetivos, que sitúe actuaciones y que destine también recursos. Esto creemos que es importante y que Tarrasa puede tener un liderazgo importante en su entorno comarcal y evidentemente con una mirada, como ya dijimos en aquel pacte de ciutat que reclamaven fa aproximadament 9 mesos, en una visió també de futur i de sostenibilitat, d'alguna manera alineat en el que és l'Agenda 2030 que la pròpia Comunitat Europea està insistint. Per tant, un pla d'activació local de manera urgent per situar i de manera consensuada en el teixit econòmic i social de la ciutat. Un segon acord que nosaltres proposem també, que l'Ajuntament hauria de liderar junt amb la resta d'administracions noves polítiques d'ocupació y formació innovadores. Abans deien que la ciudad ha crecido en este año, ha habido un incremento del 20% del paro. Es evidente que el futuro también será diferente. Habrá un antes y un después, y en los impulsos que ha tenido, posiblemente de las pocas consecuencias importantes, pero creo que esta beneficiosa, ha sido la utilización intensiva a nivel social, a nivel de administraciones, a nivel empresarial de las eines, de los instrumentos informáticos. Creemos que en estos momentos y con este incremento del paro sería importante para la ciudad diseñar un plan de formación y de ocupación que vaya en esta dirección, que supere esta brecha digital que todavía existe en la nuestra sociedad, en nuestra ciudad, y que es evidente que cada vez es más imprescindible para el futuro social, pero sobre todo económico. Las empresas están dando grandes saltos en este terreno y tenemos que preparar también a nuestros trabajadores, darles la oportunidad para que tengan empleo y se puedan recuperar, evidentemente, los puestos de trabajo que se han perdido y aquellos que teníamos ya. Y un tercer eje que tiene que ver en la educación. Hemos visto el incremento de las desigualdades en este periodo y lo que ha aflorado la época especialmente del confinamiento. Tarrasa teníamos y tenemos un problema de segregación, que se están haciendo cosas, se comenzó en el 2017 un trabajo, es cierto que ahora tenemos desde hace unos días un escenario creo que mucho más positivo, el nuevo decreto de admisión creo que está muy alineado también con todas las medidas que desde la sindicatura se apoyaban en este terreno. Tarrasa ya se venía trabajando desde, como digo, el 2017 y creo que poco a poco se irá avanzando en este tema. Sí que tenían un problema que no es exclusivamente nuestro, pero muy preocupante, y que es el abandono escolar prematuro. Un abandono que en Cataluña está cerca del 18%, que nuestra ciudad también lo padece y que es casi el doble de la media europea y está por encima también de la media española. Creemos que hay que generar acuerdos para que esta juventud, entre básicamente los 16 y los 24 años, este 17% de jóvenes que ni estudian ni trabajan puedan tener una formación, porque estamos en una sociedad cambiante, una sociedad en la que difícilmente se pueden construir
proyectos de vida, sino es a partir de proyectos educativos de éxito. Y tenemos una bolsa que no es exclusivamente nuestra, pero si queremos incorporar a esos jóvenes al mundo laboral, ha de ser precisamente generando nuevas oportunidades de formación. Creo que es algo que les beneficia a ellos personalmente y también a nuestra sociedad. Una sociedad no puede tener una bolsa de personas sin formación porque nuestro sistema económico tampoco tiene ya puestos de trabajo en porcentajes tan importantes para ofrecer a personas sin ningún tipo de cualificación ni de titulación. Son tres elementos que sin duda creemos que son importantes. No hemos querido tampoco venir aquí a 10 o 12 acuerdos, no, hemos venido con tres, creemos que son factibles, creemos además que son muy concretos, que huyen de filosofías que después no conducen a nada y que creemos que son muy importantes para la ciudad i, en definitiva, per a totes les persones que vivim o treballem aquí. I a partir d'aquí, doncs, divendres al matí ho expressarem i expressarem també la nostra visió de quin és el moment que viu la ciutat i expressarem també les nostres propostes intentant que tinguin el suport especialment de l'equip de govern, que és qui té la clau perquè això tiri endavant o no tiri.